arrancar el partit. La defensa de l'Alzira marca una ratlla en zona, xuta directament a porteria, Vicent que despeja en Espunch. Ara es col·loca en ell Pastor també, allà ara és Pastor el que tanca moltíssim la pilota, cuidado que la toca el davanter Albert de Jorge García, que la toca, la despeja Micó, a veure si la pot guanyar Gomis, la guanya finalment Rigo, que ve en un toc, deixant-li la Traver que alça el cap, fica a Richard controla els dins de l'àrea, Richard despeja la defensa i a les mans del porter. Ahí té que baixar a la carrera central a l'hora de defendre, n'hi ha que correr pa carrere, allà va Vicent Martínez, que xuta directament a porteria. Pastor, el baló li arribarà a Albert, ahí, cuidado la falta, que li dona continuïtat a l'àrbitre perquè el baló li cau a Pastor, allà va Pastor, tapa-lo, tapa, no deixes que xute, la pilota la deixa per a Vicent Martínez, Vicent dolça córner, arranca la segona part, Cristian, per a Sergio que torna a ficar la pilota i busca l'esquena dels dos defensors, se la falla el defensor, fora! Ahí está Albert que chuta directe a les mans de Vicent Dolç. Ahí está. Claro, ahí ara, claro, si se'n va Rigoz, ficarà Marchust. Ahí la pilota de nou, intenta sorprendre, li cau el rechaç a través. Le primer és d'exterior fora. No. Prou bé, la veritat. Sí, jo crec que de la defensa no va tocar res. Cuidado, la passada ahí per a la velocitat. Es fica davant de Rigo. El xut que li pega al peu de Vicent. I anem a veure com queda ara Son l'Alzira. Ahí al llevar a Traver, ahí el xut des de molt lluny a les mans de Vicent sense problemes fins a que va eixir a jugar en juvenils en categories superiors. Ahí està Brian que trenca, busca dins de l'àrea, el passe a la frontal, xude el davanter de la Unió Esportiva Alzira, Richard Franco. Por l'altura del tanque, la rosca busca el tanque, páralo y a córner. L'àrbitre pitarà al final, Xus que se'n va per banda, Xus que fa la centrada, el baló que arriba, despega la defensa i final.